A segona B, l'Atlètic Balears va acabar la Lliga regular amb una victòria 0-1 al Rico Pérez contra l'Hèrcules. Hugo Díaz va fer l'únic gol del partit al 79. El davanter cordobès aprofita una centrada de Gel Copino per marcar. Els de Manix Mandiola acaben la Lliga amb 75 punts i sense perdre en tota la segona volta. Demà capvespre, a les 4:30, els balericos coneixeran el seu rival al playoff de campions.